Benvinguts a un nou Muntanya i Llibertat. Estem aquí, bé, hem trobat una cabana, hem vingut amb, bueno, amb esquís i tal, de nit, i no sabíem si arribar a la reinclusa, però no, hem trobat aquí una cabaneta que justament ja hi havia el foc encès, uns col·legues del Cuber que acabem de conèixer ens han invitat a carn rostida. I bueno, estem aquí a tot d'ara. Ens han invitat a un xupito també, o sigui, a tope. A tope. Bé, teníem dubtes, però finalment està claríssim que... I aviam, anem a veure per què han fet una construcció aquí els col·legues. Estem aquí en l'oscuridad de la noche. Fixeu-vos aquí que han fet els col·legues aquí. Un pessebre. Han fet aquí una espècie d'iglú de la Capadòcia. A tope. Bon dia. Són 6:45 del matí. Iniciem el camí. Els companys s'estan posant els esquís. Puerto Minban. Cresta somital del Pico Coronas. 3.300 pelaos del Pirineu Aragonès. Un dia de febrer en un dels rècords històrics de poca neu que hi ha avui en dia al Pirineu. La glacera de l'Aneto, avui nevada, cada cop menys reduïda per les imatges que hem vist aquest estiu, que vèiem allà que estava la cosa en franca reducció. I queden 3 estius. Què hem fet amb aquestes muntanyes que les hem fos? Gas. Ens hem rebentat el planeta? Sí. A base de fotre-li ahir el turbodiesel, no? Sí.